Hola, soc l'Abril Baguer Pujolar, alumne en pràctiques de Fem Companyia. Vinc de l'Institut Pere Alsius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil a les seves aplicacions. Avui aprendrem a mirar premsa a través del mòbil. Primer de tot, hem d'anar al cercador. Com ja sabem, quan volem buscar alguna concret a internet, hem d'escriure, en aquest cas, el nom del diari, que nosaltres buscarem el punt diari. I si ja estan a l'historial, ho busqueu. El diari que vulgueu. I podeu buscar Diari de Girona, El Punt, Ara, Nacional Diari, el que vulgueu. Com bé ha dit l'Abril, existeixen molts diaris que es poden consultar per internet. Us deixarem una llista dels que són gratuïts. Tingueu present que molts diaris requereixen de subscripció. Entrem en el diari i podeu buscar la notícia que vulgueu on posa cercar. Si voleu una notícia en concret, la busqueu i si no, també aquí us surt d'abans a després, ¿vale? O sigui, aquesta és la primera que ha sortit avui. Hem de clicar a la notícia i aquí ja us don tota la informació. Bé, això és una publicitat. Surt diverses publicitats, però aquí ja la teniu i la podeu llegir tranquil·lament. Hi ha diaris que també permeten entrar a la hemeroteca. Per exemple, La Vanguardia és un diari que es va publicar molts anys enrere i que permet tirar amb notícies molt enrere. Veureu com ha anat canviant també la línia editorial. Per exemple, ara entrarem a La Vanguardia i veurem com s'ha fet. Per fer-ho, hem d'anar a internet, a buscar La Vanguardia hemeroteca i busquem. Aquí veiem que ens surt el segon resultat. Consulte cualquier ejemplar publicado por La Vanguardia desde 1881. Com veieu, doncs, ens remuntem a molts anys enrere. I cliquem. I aquí podem buscar les notícies per un dia característic o la podem buscar per una paraula. Nosaltres ho buscarem per un dia. Per exemple, el 2 d'abril del 1939, a veure en què em sorprenen. Això és tot el que es va publicar. Heu de pensar que aquestes imatges estan digitalitzades. Per fer-ho gran, heu de clicar. Cliqueu Obre. Us heu d'esperar. I ara ja tenim la pàgina en gran. Ja veieu el que ens deien aquell dia. Per fer la lletra més gran, com qualsevol fotografia, augmentem, ens esperem uns segons i després ja podem llegir. Jo he buscat aquest dia perquè fos algo característic, però podem buscar un dia qualsevol. Per exemple, el dia del vostre naixement. No ho sé, jo vaig néixer el 5 del 7 del... del 95 i li vaig a buscar. I aquí veiem les notícies del dia. A la part de baix ens surten diferents pàgines per les que ens podem anar movent. Per exemple, a la pàgina 3 hi haurà unes notícies diferents. Com hem fet abans, doncs, per obrir una notícia i cliquem a sobre, pot ser que algú de vosaltres ja us surti la notícia directament. Si no, li donem a obrir. Ens esperem. I com hem vist, aquí tenim les notícies. Per llegir-ho, augmentem i així veiem la lletra més gran. Per treure-ho, com sempre, tirarem enrere i tornem al diari. Si tirem enrere, com hem vist, el dia en concret o una paraula. Vale,
i aquí la teniu. Després aneu en els 3 puntets, poseu enviar el fitxer. I aquí cliqueu per WhatsApp o per Gmail, o que vulgueu, però crec que us han dit per WhatsApp. Per tant, cliqueu WhatsApp i us surten tots els vostres contactes o grups per on l'heu d'enviar. Vale, i l'última cosa de deures que us han posat és anar a una notícia d'avui. Vale? Entreu a la notícia que vulgueu, cliqueu els 3 puntets i aquí baixeu una mica i posa comparteix. Aquí, potser no, si no teniu WhatsApp aquí, aneu en els 3 puntets i ja us surt el logotip de WhatsApp. Aquí cliqueu al logotip i hi ha tots els vostres contactes, grups, tota la gent que teniu en el WhatsApp. Cliqueu a la que vulgueu i li envieu. Gràcies, adeu!